El concurs de teatre en valencià de Junta Local Fallera ha continuat dijous 13 de març amb el grup de la Falla Sant Antoni de la Mar, que ha posat en escena l'obra Toc Toc de Laurent Baffy. L'obra és una comèdia francesa que ha tingut un gran èxit al país veí i s'ha estrenat recentment a Espanya. Participem els mateixos de l'any passat. Sempre hi ha alguna incorporació nova, gent jove que vol introduir-se i la mesta il·lusió. En concret, en guany, doncs, hi ha una xiqueta que és el primer any aquí, té un paper que no és gran, però bueno, la veritat que està fent tot de moment, en els assajos està fent-ho molt bé. I bueno, bàsicament som els mateixos. La direcció pues, és a càrrec de Marieta i els artistes pues, ho té un paper diferent de l'any passat, però bueno, més o menys som els mateixos. La veritat és que des de antes de ser jo fallero, la falla esta es va incorporar un grup de gent així que venien, em pensé que era de la falla La Vega, i entonces pues, des d'aquell moment es va donar molta importància al teatre. La veritat és que això ha anat mantenent-se. A lo millor hi ha hagut any que m'ha baixat un poquet el llistó, perquè és normal, sempre n'hi ha incorporacions noves en fallers i de més, i depèn també de la presidència, sempre n'hi ha algú que li dona prioritat més a la falla, al monument, que a les activitats. Però sí, és de veritat que duem molts anys en el teatre, és molt important en la falla i efectivament anem a competir. Guanyarem, no guanyarem? Doncs pues possiblement no guanyarem, perquè han fet obres molts anys per guanyar i n'hi ha molta rivalitat. I nosaltres potser creiem que la nostra, alguns anys ha sigut la millor i no ens hem endut premi, però bueno, és una cosa que tampoc anem a dir que siga, perquè la de nosaltres ha sigut millor, és el gust també del jurat i també les tendències. Nosaltres últimament, últimament no, fa uns anys fem sainets, perquè divertia la gent s'ho passava bé, la gent responia a l'hora de vindre a veure la funció, però ens hem donat compte pues, que la gent jove, que avui tenim a la companyia de teatre, pues, volen alguna cosa més. I entonces, pues, com la cosa avui ve per fer una obra que estigui un poquet bé, pues, ahí estem. És una obra, pues, una, no sainet, és una obra, com tu has dit, té part de comèdia, té una trama un poquet tràgica en algun moment, però bueno, sí, no, el que passa que no és l'obra esta de riu-te i riu-te i no, i de despropòsit. És una obra sèria, una obra, però sí, és una comèdia. Sis personatges que pateixen trastorns obsessius compulsius, T o C, es trobaran i es coneixeran en la sala d'espera d'un afamat psiquiatre amb la finalitat de solucionar els seus problemes. El psiquiatre mai acudirà a la teràpia i seran ells els que hagin d'arribar a les seues pròpies conclusions. Sobretot us ho prenguen malament. Fred és bona gent. El que passa és que deixen anar insults com una bèstia, però no ho fa voler. I quan Fred ja són insults, així la senyora ensenya com una posseïda. És com el Canal Plus, sense la clau, que desbloqueja la imatge, no hi ha qui s'entere. Déu meu,